I la intenció és arribar a dalt al Turó de l'Home, a dalt del Montseny. Fa 2 hores i quart que he sortit de casa, ara estic, em sembla que és Sant Esteve de Palautordera o per ahí, però estic passant pel bosc. De moment tot és camí així, o pista per bicicleta. Porto gastat en aquest moment el 50% de la primera bateria, ara ja he anat tota l'estona meco, s'he trigat 2 hores, i de quilòmetres són 33 quilòmetres. Me'n falten, en teoria, uns 20 per arribar a dalt al Turó de l'Home, més o menys. El que passa que amb rampes de 7, 8, 10, no sé ben bé quan. Però res, vaig a menjar la poma del dia i continuem. Sortint de Sant Esteve a Palautorderes, Sant Esteve a Palautordera, pujada, no sé quin desnivell té això, però tela. I fa 4 quilòmetres que he sortit de Sant Esteve. Aquí diu que falten 18 quilòmetres per arribar, pensava que faltava menys. Bueno, continuo, pujada guapa, Ara arribo el que en diuen la costa del Montseny. A partir d'aquí són uns 10-12 quilòmetres cap al Turó de l'Home. La veritat, porto molta estona, a nivell mínim d'un 6% i arribant a 14 he arribat de desnivell. Bueno, encara vaig amb la primera bateria. Ara ja he tret l'eco, he posat estàndard perquè la pujada és bona i em queda un 28% de la primera bateria. Continuem. De mal. Oita, Déu-m'hi-do. Déu-m'hi-do. Mira, encara bo que he vingut avui. Aquest és d'aquell de socarreu l'ha arrencat, Imagina't. Déu-n'hi-do. És que va fer molt valent, Per allà al Maresme igual. He anat per trossos del corredor o per trossos de la Selva Marina i també hi havia molts arbres i els desllissaments al lateral. Bueno, continuem. Segons això em falten 11 quilòmetres. No avanço, però és que ara mateix estem en un 8% de desnivell. Però bueno, porto 42 quilòmetres. Càlcul d'activitat, no que sé. Vaig a uns 9,9 km per hora, sobre a poc a poc. A 112 pel 113, ara he parat, perquè ara toca menjar l'altra poma. I queden una hora més per arribar a dalt. Ja he mirat ara que són 10-11 quilòmetres, però és que el desnivell que hi ha és bestial. Bueno, pues em menjo la poma. Cinc minuts de repòs. I continuem, però sí que caldo. Perquè si arriba a dalt al turó, el guapo són les vistes. I si aquest dia hi ha boira, ara porto 1.120 de desnivell. 48 quilòmetres. Segons això falten 5. I ara, doncs què, estem a 6 graus. També les bateries això ho pateixen. Ara és un tros planer, de desnivell. A l'esquerra, per la carretera del Turó de l'Home. I diu accés tancat per neu, però
Ja me n'he trobat abans un altre i em diu aquell el que tinc aquí penjat. Bueno, només diu que 5,48 quilòmetres per arribar a dalt. Mare de Déu. Això és inaguantable. Ai, bueno, aquí hi ha un lletraret que diu a 2,4 quilòmetres un 9% de desnivell. Encara. Doncs ara fa una estona he vist un bulto al fondo i era una noia que se li havia enganxat la cadena, però enganxadíssima, amb el plat, el desviador, i la pobra noia no se'n sortia. Llavors m'he parat i entre els dos, res, se l'havia liat, però ben liada, Ha tingut sort de no trencar res i ja, es diu Júlia. Una que feia senderisme i que va tindre una caiguda molt gran, que va tota plena de ferros i ara només pot fer bicicleta. Però res, mira, he fet l'obra del dia. Vinga, continuem, que això sembla que no s'acabi mai. Cada vegada més. Ara sembla això un paisatge d'aquells d'Escòcia. No es veu ni les muntanyes al costat, no es veu res. Aquí diu que falta 1 quilòmetre 900. Desnivell 8,5. Déu-n'hi-do. Turó de l'Home, 1545. De la segona bateria en queda un 14%. I total, des de casa hi han 52 i pico quilòmetres. Un desnivell acumulat de 1.849 metres. Bueno, vaig a mirar per aquí dalt a veure què hi ha. A veure si hi ha alguna cosa per mirar. Perquè això en teoria és l'aparcament. De fet, fins a dalt diu encara 1 quilòmetre 300. Bueno. Una mica de boira, cap a la zona del Maresme sí que està tot ennubulat, però cap aquí està una mica escampat. Encara en queda una miqueta de res per arribar dalt de tot. I després ja, en teoria, tot baixada. D'aquesta bateria em queda un 6%, a veure si puc arribar. Si puc arribar fins a dalt de tot aquests 500 metres, no ho crec. I després ja amb l'altra bateria poder fer tota la baixada. Aquí davant, no sé si es veu, una mica de neu de la nevada aquella tan forta que va fer. Ja queda molt poquet, però hi ha neu. Hòstia. En aquests moments estem a l'alçada 1.530 d'alçada. No està malament. Bueno, ja he arribat a dalt del Turó de l'Home, ens falten 200 metres. Així que veieu les sensacions de la part.
aquí està. Bueno, menys mal. Ara sí que tinc que baixar un quilòmetre a buscar-lo. Sí, ja ho sé. Bueno, sí, perquè tinc una glaçada, Bueno, doncs tornem amunt. Ja he trobat aigua. Bueno. Vinga, som-hi. Hòstia. Ai, de la boca. Tornem a gravar el mateix. Us toca el dia. Estamos de turismo. Sí, bueno, jo a props. Passa que quan arribi a Viladrau segurament em pararé a menjar un entrepà de truita o alguna cosa. No? No m'alimento molt amb barretes i gel, me n'enxufo un pilot, Jo ja fa molts anys que faig aquest. Una miqueta de gravada de baixada perquè de pujada i pujada. Una miqueta de baixada. Ara, un fred que pela, M'està caient el moc i tot. Dins fred. Joder, unes mans glaçades, glaçades. No faig sempre aquests guants. Però noi, dins fred que fot. Bueno. Bueno, i això, aquests paisatges, Que tot el que és això, Mira, mà. Ai. Estic glaçat, tu. Que per aquí és on he vingut abans. I he estat baixant ara, però... I aquí abans he vingut lava, puges, però ara la baixada, bueno, ara un trosset de carril bici. Hi ha un trànsit de curiós. Aquests carrils bici
Ja estem a l'estació del Montseny, que és Palau Tordera. El tren que va direcció a Massanet-Massana o és Barna. L'estació aquesta és maca. Continuem. Stabrak. No pasa nada. Bueno, sí, Gira a la izquierda. sí. Bueno. Ay. Bueno, aquí tenim una guita. No sé. El pujar ja hi passat aquí. Ah, mira, Parròquia de Sant Joan de Sanata. Figueres, ya lo que tengo en la casa. Mira, lo que tengo. Trobo que triga molt. Vinga, ja has aixecat. Apa. Final de la ruta. Aquí ja hi ha el parc del Corredor Montnegre. Ja estic a dalt de tot. Ara baixaré a guapa cap a Dosrius. I al final 65% de bateria en aquests moments de l'última bateria. En aquests moments 91 quilòmetres i desnivell de 2.000 acumulat. És una ruta que encara falten uns 15 quilòmetres per arribar a casa, o 20, potser 20. Perquè són 110, 115 quilòmetres. És una pallissa. És una pallissa. Sobretot a l'anar. I clar, com que vols que t'aguanti la bateria, vas tota l'estona amb eco i, joder, et casques. Bueno, he menjat 2 pomes, he begut 1 litre i mig d'aigua i cascat. Ara un bon sopar, quan sigui l'hora, per allà a les 7, espero que avui puguem sopar d'hora i seran en total 8 hores a dalt de la bicicleta, que Déu-n'hi-do. Doncs vinga, continuarem amb una altra ruta. Que vagi.